Com que visc a Catalunya, per tant, haig de parlar català. Amb aquesta llengua m'ha ajudat a trobar una feina molt maca. És fer de traductora. Tradueixo del català al xinès. El motiu, principalment, és involucrar-me en la gent de Catalunya i per les meves filles, que són nenes molt petites i necessitem aquest assessorament del tema d'ajuda per fer les deures. I estic molt contenta, de veritat. Les classes de català també m'han obert una porta que tenia fa molt temps tancada i m'ha fet pujar un tren on, en teoria, m'ha de portar una formació continuada pels meus estudis universitaris. El català m'ha ajudat a aprendre i a comprendre que amb dedicació i esforç podem arribar a on vulguem. La gent de la meva generació va estudiar molts anys en castellà. Potser ens hi hem posat més tard a parlar en català o a escriure'l bé, però passar pel Consorci m'ha ajudat, almenys a mi, a redactar millor, a saber parlar millor, expressar-te millor, inclús a llegir un llibre més còmodament. Jo estudio català per a mi mateixa i per als meus fills. El Centre Normalització Lingüística ens ha servit i ens serveix de suport per resoldre dubtes lingüístics i aportar solucions per millorar els nostres escrits. Però sobretot, el que ens ha servit és per conèixer nous recursos que ens permeten utilitzar-los per millorar en l'escriptura, no? Per exemple, el TermCat o l'Optimot, que són recursos molt adequats. I finalment dir que, clar, dubtes sempre en queden. El que passa és que amb el suport del centre hem aconseguit major autonomia lingüística i més seguretat a l'hora d'escriure. La Biblioteca Municipal de Manlleu fa anys que col·labora amb l'Oficina de Català de Manlleu en diversos projectes. Us en explicaré un parell. Vàrem començar fa uns quants anys a fer un club de lectura amb llibres adaptats a la lectura fàcil i vàrem aconseguir que tot un munt d'alumnes de català doncs, aconseguissin millorar una mica tot el procés lector i fer una pràctica de comprensió lectora molt més aprofundida que el que es pot fer cada dia a la classe. En aquests moments estem portant a terme un altre projecte molt interessant, que és el voluntariat de lectura, que consisteix en que un voluntari ajuda amb un o dos aprenents de català, gent que estan anant a classes de català, a millorar aquest procés lector. Quan vaig arribar a Catalunya, de França, vaig començar a aprendre l'idioma, el català, gràcies al Consorci, en cursos, i després d'això vaig començar a participar al programa de voluntària com a aprenenta per poder practicar l'idioma i, bueno, diguem, una mica perdre la vergonya de parlar amb la gent en públic. I em va anar molt bé, tant per mi personalment com a la feina, perquè sóc professora, i va ser com un model per als alumnes per aprendre el meu idioma. I més endavant vaig provar de participar al programa com a voluntària per poder ajudar altres persones com jo, de fora, a també practicar l'idioma i tenia més confiança. Referent als cartells, han tingut molt bona acollida de cara als clients, tothom ha agradat molt. És una de les coses que veus que es paren, llegeixen, fins i tot escolars han passat, han apuntat. De veritat, ha estat una cosa que no ens pensàvem que tingués tan ressò. La gent que m'ha estat útil per ampliar el meu vocabulari. Per exemple, desconeixia la paraula pegateres que utilitzaven molt els nostres avis. A mi la gincama m'agrada perquè sí, per participar és a qualsevol edat. La gincama, moltes setmanes els pares desconeixien la resposta i érem nosaltres els que la sabíem. La gincama m'ha estat útil per fer servir diferents fonts d'informació, oral, online, escrites. També m'agrada molt perquè hem aconseguit que sigués el repte de la setmana.
En parlem a totes hores, a les 9, a l'hora del pati, a les 3... El concurs CAT ens serveix per aprendre bé la llengua, la gent i el país. És una bona manera d'aprendre. Jo ja l'aspiro cada abril. Soc de Venezuela. Quan vaig arribar aquí vaig pensar que parlar la llengua del país on vius és la cosa més natural del món, perquè parlar llengües és una riquesa. ¿Vale? Per això vaig participar en la campanya de Si us plau, parlem en català, perquè m'agrada que em parlin en català. Jo feia de parella lingüística amb en Yusif i ens van proposar fer els pastorets i em van demanar si me'n volia encarregar. Jo, com que tota la qüestió de teatre amateur ja m'agrada, ens hi vam posar, perquè a mi em sembla que el teatre amateur dona una dimensió tant personal com social que era bo. I bueno, ha sigut molt enriquidor i forma part de les activitats que ens fan integrar i ja ens fan formar part de la vida social normal i corrent i ens fan sentir ja persones d'aquí, ja no som gent, per això dic nouvinguts, és un termini que ja no ens identifica tant. Per exemple, aquella gira també que vam fer, no, de recitar poetes, no, de, o sigui, de un gran poeta d'aquí de la comarca, no, com en Cinto, no, com Martí Pol, o sigui que per mi era algo inolvidable, era algo molt bonic, no, i m'ha agradat bastant i per tant espero, no, que podem continuar amb activitats, no? Com totes aquestes, no? Que vam fer.